És el mes de febrer, decideixo anar a Cap de Creus per fer una fotografia. Me'n vaig al dia 25, la foto la tinc que fer el dia 26. Em quedo a dormir a cada ques, amb un dia esplèndid. Pensava llevar-me d'hora per anar a fer la fotografia i a les 7, 6 i mitja, set de matí, quan em llevo, estava plovent i no tenia pintes de que, que això s'arreglés. Me'n vaig anar igualment cap al Cap de Creus, i ben, vaig deixar la moto allà a la carretera, cap al carreter que va far, i vaig començar a caminar per on estava d'abans el punt mediterraner per buscar eh, la roca que jo volia retratar. Volia fer-li un homenatge, ja que estava a Cap de Creus, al Salvador Dalí, artista català universal, i vaig pensar que el eh, millor era retratar la roca d'on ell es va inspirar amb l'obra que es va titular El gran masturbador la vaig trobar, bueno, vaig muntar el trípode, vaig fer les fotografies, seguia plovent, no havia forma allò que s'arreglés el, el, temps, però bueno, unes sensacions que vaig notar molt fortes, perquè havia començava a bufar la tramuntana, seguia plovent, el froll del vent a través de les roques foradades del Cap de Creus era una, una sensació d'allò d'angoixa i de que et feia mirant tant tan enrere per veure si tenies algú a, a algun al costat. No? Però bueno, de per ser una de les fotografies que durant aquest any he sentit més, més sentiments al, al fer-la.